La vicepresidenta de la Diputació de València, Maria Josep Amigo, ha visitat Agullent per interessar-se pels projectes que a la localitat es porten endavant gràcies a l'estratègia Reacciona, entre les quals es troba una ajuda de 75.606,89 euros per a la millora del cicle integral de l'aigua i altra de 17.465,22 euros per a la gestió forestal sostenible. Les obres previstes en el cicle integral de l'aigua consisteixen en l'ampliació del clavegueram de l'Avinguda Vall d'Albaida per evitar inundacions en episodis de fortes pluges. Avui hem visitat Agullent i vist de les obres del Reacciona, estem ací, en aquest carrer on van a fer una de les inversions del cicle integral de l'aigua. Les línies de Reacciona que s'han ficat en marxa des de l'àrea de Medi Ambient de la Diputació de València pretén lluitar contra el canvi climàtic i la resposta dels nostres pobles ha estat en l'any 2020 fantàstica perquè han rebut més de 835 sol·licituds, 7 dels milions dels 14 que vam invertir en l'any 2020 han anat destinats a millorar el cicle integral de l'aigua. I aquestes obres que molts dels municipis mai es duien endavant perquè evidentment són obres que van soterrades i semblava que no lluïen. Però ara molts dels nostres ajuntaments tenen claríssim que cal millorar les infraestructures hidràuliques perquè millorar-les significa millorar la qualitat de vida dels nostres veïns i veïnes. I dins de les línies del Reacciona que en l'any 2021 ja anem a traure seran 16 milions, esta, la del cicle integral de l'aigua, és una de les que més acollida ha tingut. En aquest carrer el que tenim que fer ara mateixa és canviar totes les canonades que hi ha, ja que s'han quedat una obsoletes i altres s'han quedat menudes per a totes les avingudes d'aigua que hi ha del poble, perquè aquesta és la part més baixa, i teníem el problema de que moltes cases s'inundaven per culpa de que les canonades eren més estretes de lo normal. Una obra així d'aquestes consideració en aquests diners, l'Ajuntament, sobretot els ajuntaments menuts, ens costa moltíssim i gràcies al cicle de l'aigua i a aquestes, al Pla Reacciona, podrem fer aquesta obra.